Magnífic, eh? Sí, perquè havia d'estar ara jo també. Teníamos que perder. No. Hola, sí, hola. Hola, hola. Ara comencem, amb 30 segons. Ja no compleixes els compliments. Queden 30 segons menys per la roda de premsa. Esquerra Independentista llença un missatge a la societat catalana. Un missatge que diu que pas a pas ens consolidem com el pal de paller del canvi a Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra Independentista ha estat capaç d'anar incorporant pas a pas a persones de referència de l'independentisme i del treball per un avenç en clau nacional i en clau social. Si primer vam ser capaços de teixir complicitats amb el mateix Jaume Reñer, una persona històrica de l'independentisme amb una dilatada experiència i que ha de donar aquest perfil d'un president conciliador, un president que ha elaborat molta teoria política i, per tant, en capacitat de sostenir des del punt de vista ideològic aquesta tensió democràtica que segur que sorgirà amb l'estat espanyol, que evidentment posarà pegues a que el nostre programa d'avenç social i nacional es pugui implementar. Si després hem anat incorporant a persones del món acadèmic, del món intel·lectual, com l'Héctor López Bofill, com la mateixa Elisenda Palusier, com la mateixa Pilar de Allunde, en definitiva, hem anat essent aquest pal de paller d'un canvi que és a hores d'ara urgent, que és necessari, que és imprescindible Esquerra Republicana per connectar amb un sobiranisme creixent. Sabem, perquè ho hem treballat i ho hem estudiat des del punt de vista estadístic, que 74 de cada 100 vots que ha perdut Esquerra Republicana s'han quedat a l'abstenció. I als altres 26 no hi ha cap evidència que hagin estat un vot útil, que s'hagin evaporat en forma de vot útil cap al PSC o cap a Convergència i Unió. No sabem on han anat aquests vots, no hi ha cap evidència clara. Però el que sí sabem és que avui a Catalunya hi ha un espai independentista consolidat. Hi ha un espai independentista que si no troba un referent clar, que l'engresqui, que l'il·lusioni i que el motivi, prefereix quedar-se a casa. Està prou conscienciat políticament com per no deixar-se enredar amb vots útils ni amb maniobres a curt termini, ni amb tacticismes. Volem, en definitiva, un canvi perquè Esquerra torni a ser Esquerra. Volem un canvi perquè Esquerra torni a ser Esquerra. Aquella Esquerra de la il·lusió, aquella Esquerra de l'aire fresc, aquella Esquerra de les mans netes, aquella Esquerra que s'allunya del cotxe oficial i s'allunya de la moqueta dels despatxos per estar al costat dels moviments de base territorials, per estar al costat de les associacions de veïns, per estar al costat dels problemes del dia a dia d'una societat catalana que necessita un projecte polític ambiciós de canvi amb garanties de que no cedirà davant les pressions d'un estat espanyol o d'uns determinats poders econòmics que volen estratificar, que volen mantenir, petrificar un statu quo al nostre país. Hi ha altres candidatures que es presenten en aquest Congrés Nacional d'Esquerra. Sabem que no estem sols. Hi ha altres candidatures que legítimament, i ho volem deixar molt clar, es presenten en aquest Congrés. Hi ha companys i companyes que apreciem, que respectem i amb els quals seguirem col·laborant, que es presenten en aquest Congrés Nacional d'Esquerra Republicana. Però també volem deixar molt clar que nosaltres som el canvi, conciliador i responsable, però el canvi i altres candidatures representen un nou continuisme. I per tant, nosaltres anirem en aquest procés de debat intern situant les diferències i plantejant les diferències entre el canvi que nosaltres representem, clar, transparent, honest, treballador, respectuós, amb totes les opinions que hi ha al si del partit i amb voluntat de poder incorporar a cada vegada més gent i a les persones més ben preparades també d'altres sensibilitats, però que contrasta amb el que és un nou continuisme
que representen altres candidatures. Volem, en definitiva, crear un cercle polític virtuós, iniciar un cercle polític virtuós, que plantejant un full de ruta cap a la independència, seriós, pautat, definint ambició política a l'actual govern d'entesa, condicionar el govern al 2010 al concert econòmic i a la llei de consultes populars. I finalment, a través d'aquests dos pilars, plantejant un referèndum d'independència a l'any 2014, volem que aquest full de ruta engresqui i il·lusioni aquest catalanisme independentista que està esperant, que està expectant aquest projecte de canvi. I a través d'aquesta il·lusió tornar a eixamplar l'espai electoral d'Esquerra, tornar a créixer socialment, tornar a créixer electoralment. Aquest és el cercle virtuós polític que Esquerra Independentista planteja a la societat catalana i amb el qual es compromet. També hem vist aquests últims dies, i és natural, perquè les propostes són bones, com les nostres idees han estat copiades i assumides per altres candidatures. Podríem dir que en aquests moments pràcticament per tothom. Si primer, mateix que la Rovira, va assumir la possibilitat, si es treballa bé i amb passos clars i de forma pautada, la possibilitat de convocar un referèndum d'independència l'any 2014, ara hem vist com el senyor Puigcercós diu que l'any 2010 s'ha de condicionar la formació del proper govern al concert econòmic. Ens felicitem de que les nostres propostes hagin estat copiades i assumides. Però també diem que nosaltres som qui tenim més credibilitat, per portar-les a terme. Pujar a l'onada és fàcil. El difícil és crear-la. Qui està dalt d'una onada pot caure. Qui ha creat la onada forma part d'ella, és corresponsable d'ella i arriba fins al final amb ella. I per tant nosaltres, que som qui hem dissenyat, qui hem pensat, qui hem estructurat totes aquestes idees, que ningú tingui cap dubte que arribarem al final amb aquestes propostes perquè som part de la nostra credibilitat com a persones i som part de la nostra credibilitat com a persones que en aquests moments estem fent política i l'estem fent política al servei del país.